Aprendre idiomes opens doors to new opportunities. e amplia seus orizzonti personali. e ti rende più connesso col mondo. Enrichit ton esprit et ta culture. Und es deckt deine berufliche Zukunft. Com a alumne de UIP Idiomes no puc estar més contenta, les instal·lacions són molt agradables, l'ambient és acollidor. He conegut gent nova i estic aprenent un idioma que no esperava mai aprendre. La professora ho fa superdinàmic i superbé. El ambiente en clase es buenísimo. Crec que te pot obrir moltes oportunitats a la vida. He fet diversos cursos i jo diria que ha estat una experiència molt positiva. Hem après molt amb aquestes classes. Lo recomiendo muchísimo. I aprenent molt, realment no puc estar més contenta.